El Zoigan d'avui té un títol, específic, l'Oigan d'avui, que és Necesito ayuda con el Pokémon Perla. Ah! Aquí Lloret no en tenim. No, no, llàstima. No, perquè això a Girona forma part, els Pokémon, a part de ser de Lloret, formen part del món dels videojocs i del món de la fantasia, no? Sí. Sabeu que no són reals, els Pokémon. Es veu que no. Bé, un per molt que hi hagi nens que ho creguin, eh? Sí, sí. Hi ha una edat en què els has de dir els Pokémon no existeixen. Ni els Pokémon ni Pocoyo. Que jo no diria això de la meva xicota. Que pot haver nens que semblin en Pocoyo, sí. Que s'assemblin en Caillou, molts més encara. També, també. Però els Pokémon, Pokémon Perla, que és una de les edicions, no sé, n'hi ha mil, Pokémon Esmeralda, Pokémon Perla, jo sí. No tinc ni idea de què van els Pokémon, ja us ho dic ara, eh? Bueno, però parlem del Perla. Però sabem que és allò amb Pikachu, que tirava rajos i els nens es tornaven, anava a dir, es tornaven psicodèlics, no, es tornaven epilèptics. Sí, igual que jo. Sí. Que segons quines fogonades d'aquelles llampegades provocaven epilèpsia fotosensible. Del cop veies el teu fill mossegant la catifa i deies, escolta, què està passant aquí? Que està veient un capítol de Pokémon. De Pokémon. Bé, bueno. No, tranquil·la que anem per feina, senyora. Senyora, és que s'ho prenen molt a la lleugera, és un problema, eh? Un perquè s'ha fet malbé les catifes. No, és horrorós, de veritat, i el parquet si teniu. Hi ha un web de videojocs que no sé si coneixeu, que es diu emodest.net. Em sona. Que el nom ja sembla mal escrit. Emodest. Emodest. Emodest Cuixart. Deu ser la C al final. Però anem pel tema. Sí. Un tio té problemes amb el joc de Pokémon Perla. Sí. A veure. Sabem quin tipus de problema o no? Sí. Diu que un Oigan pugui escriure bé Pokémon i escrigui Olle a Mac i dos L's, ens ha de fer replantejar els fonaments d'ensenyament. Sí. Ara mateix és que algú plegui, que algú dimiteixi. El que sigui, el ministre, encara que sigui el d'Economia, que plegui. El que plegui algú, volem que rodin caps. Perquè no pot ser Olle. No. Olle no pot ser, no. Amac i L's. La cosa comença de mans d'un tio que es diu Pokel 346 i a sota del seu avatar diu Miembro Avanzado, eh? Compte, aquest és un veterano del fòrum, eh? Un veterano del fòrum, més de 10.000 missatges, un tio que dius, bueno, ojo, seriós, el problema no sé greu. Bé, tot en majúscules, poseu-vos en situació. Me gustaría que alguien me dijera ¿por qué en mi PC no funciona el Pokémon Diamante? Juego un poco, pero después se me bloquea. Ayúdenme, por favor. Ay. Totes les faltes, és que ja no vull ni entrar. No, i a més, és que si no n'és del tot, mira, encara, però que comencis a jugar i es bloquegi... No, això fa molta ràbia. Això ja és una cosa que posa malalt. A part, ho especifiquen molt bé, juego un poco. Un poco. No sabem si són 15 hores, que pot ser. Que pot ser perquè no tenen aturador, aquests nens, eh? Les campus party, allò, nens, allò, que fan olor a formatge, el nen sencer, eh? Això es pot fer mal, eh? Una setmana teclejant allà. És que tenemos mucha velocidad de banda, eh? Bueno, pues muy bien, felicidades. No quiero saber cómo huele tu habitación. Si esto es un poliesportivo, ¿eh? Bé, la primera resposta... Sí. Aquí arriba el famós Olle. Sí. Olle, debes revisar la velocidad de tu PC. Creo que con 240 de memoria está bien, pero con eso te irá muy lento. Mientras más tengas, mejor debes utilizar el emulador NOSQUA 2.4. Es mejor quien la emula. ¿Qué? O sigui, sí, però ha pogut escriure NOSQUA 2.4A. Perfecte, eh? Molt bé. Hem de saber que això és el que els interessa a ells. No, l'ortografia s'hi pixen i s'hi caguen, però igual. Tu que tinguis el codi allà ben escrit, eh? No és de México, crec. Bueno, no ho sé si és de México, o sigui, que són d'aquí tots, eh? Et poden escriure 3.000 línies de codi binari sense equivocar-se amb un 0 ni un 1, eh? No, código fuente allà clavat, eh? Tot, ara, després, olle. Bé, en Pokel 346 respon, quan li han dit 240 de memòria, suposo que és la memòria d'ell, eh? La seva RAM. Ell diu... Tengo 149, ¿con eso funciona? Home, no. Pregunta, ell pregunta, sí. No fos cas, no? Clar. No fos cas. I ara un ésser limítrof que es diu Redox... Ai, arbres. ...que escriu allargant les lletres al final, una cosa inaudita, eh? Allarga les lletres al final, escrivint. Com si cridés o què? No, hola! No, perquè és minúscula. Diu, lo siento, men, pero si tienes eso de memoria... Difícilmente te correrá. ¡Qué va! Aquest tio no és miembro avanzado. Aquest tio és editor de la pàgina, eh? Aquest imbècil, que no sé si és que se li queda enganxat el dit cada cop que escriu alguna cosa. Potser és un error de l'ordinador. Potser té un problema de psicomotricitat. No correm tant a insultar aquest tio. No, sóc el primer que ho he fet, eh? Però ara ja està fet. Però ara ja està fet. La ràdio és així.
és aire. La ràdio és aire, només els de la matinada o els de podcast, que hem també de recordar-los a ells, sí, també, sabran si ho han dit o no. Bé, entrem en territori Oigan. A veure. Fins ara tot això no era res, eh? No, no. Tot això fins ara era Cervantes. Ara, un senyor... Oigan! Ara un senyor que es diu Dark Angel 01X... Ui, ara aquest. Nene, que pitjor de mi nieto. Pues vigile, porque su nieto dice... Compa, si se le volquea haciendo matas el primer Pokémon, ponle el sinido al emulador. No enterré. No enterré. I en teoria això és espanyol, no? Sí. D'acord. És espanyol modern. Però molt, és espanyol, eh? Modern. De, a veure, després d'aquesta explicació, sí, no, no sabem, ponle el sinido a l'emulador, no sabem què vol dir exactament. Això també m'ho fa a l'otorrino, eh? L'otorrino, perquè li posa el sinido, sinido a l'emulador. No ho sé. Després, en Apokel 346 diu, voy a volverme loco. Tot en ve alta. Clar, s'està passant molt nerviós, perquè és, no li estan arreglant el problema. És difícil. Atenció, perquè deixem a poc el penjat, sí, i entra un altre indocumentat i diu... Buenas, miren, yo tengo un problemilla con el Pokémon Diamante. He jugado perfectamente y me ha ido muy bien, pero cuando quiero dejar un Pokémon en la caja, se me cuelga... Y eso no me había pasado nunca. Me sucede en la ciudad Hearthrom. Gracias de antemano. Tu deus ser un imbècil. No, fixeu-vos bé. Un tio que diu gràcies de antemano, sí, i diu jo a mi llatina. Sí, sí. Escriu Hearthrom perfectament. Sí, sí, un anglès impecable, eh? Són uns éssers... Jo començo a pensar que no són humans, els Oigan. No. Saps? No, no, són una intel·ligència... No. Digue-li alternativa. No, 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 no. Potser ja, sí. Després d'aquesta consulta, una ànima caritativa entra i diu... Oigan! Diu, pues te recomiendo que mejor descrajes el Visual Boy y descraga el hack ROM de Pokémon Perla para Advance o el Elite Platinum Técnica... Mente és lo mismo. I unes galetes. Val? En teoria ha de quedar clar. I llavors, nois, aquí, al final de tot, entra el moderador... Ara, ara. I ho rebenta tot amb, vinc, aquesta frase. Veure, després d'aquella resposta diu... Le servirá mucho tu respuesta después de 2 años del post. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.